Bon dia a tothom. Comencem aquesta segona jornada de Living Labs, Innovació Oberta i Universitats. Avui, des del canal de YouTube, i amb una reunió en Zoom, en el qual tenim l'honor i el plaer de comptar amb la gent, alguns dels representants del moviment de Living Labs i de la Innovació Oberta i com connectar-lo dintre de les nostres universitats. Aquest serà l'objectiu d'aquesta jornada i el que d'alguna manera volem compartir amb vosaltres, són les experiències en aquestes 3 hores que tindrem aquesta jornada, les experiències que hem tingut al territori, tant a nivell de Catalunya, les dues primeres hores, com també a nivell internacional. De tal manera, tots aquells que vulgueu seguir-nos, podeu fer-lo a través també del programa i del canal de YouTube. Teniu tota la informació, tant el programa com ara els enllaços per tal de fer el registre, per tal de connectar-vos després a la sessió que farem internacional connectada a la xarxa europea de Living Labs. Aquesta jornada està organitzada per la Universitat Autònoma de Barcelona, el Centre de Visió per Computador, i també per la xarxa europea de Living Labs ENOL, del qual el Centre de Visió per Computador i l'OAB també en són membres. La dividirem en 3 seccions. La primera secció la teniu al programa. Parlarem amb casos del nostre ecosistema de labs. Això serà des de les 11 fins a les 12. De 12 a 1 farem un debat obert sobre què passa ara, quins seran els següents passos, aquests what's next, no? Després de la crisi del Covid, en aquesta contextualització que nosaltres estem fent en aquesta jornada. La contextualització és la reacció que han tingut els nostres labs davant la crisi del Covid, i això serà el que dedicarem a aquesta primera hora, però a la segona hem de saber i hem de poder decidir quins seran aquests propers passos. D'alguna manera jo crec que les persones que hem convidat a fer aquesta xerrada també ens permetran obrir possibles línies d'actuació i de connexió entre els labs del territori, les nostres universitats, i aprofitar també aquest procés de digitalització accelerada que s'ha produït després de la tragèdia del SARS-CoV-2 i de la malaltia del Covid-19. Per mi, aleshores, és un plaer també presentar a una de les persones que ha participat dintre d'aquesta organització de les jornades. L'any passat van fer un primer esdeveniment, d'alguna manera com un punt de trobada dels labs i de les iniciatives que trobem al territori de Catalunya. Va ser organitzada per la Universitat de Barcelona en el context de tractar d'ajudar o de veure quines eren les accions que els nostres labs a les nostres universitats o connectat amb les nostres universitats estaven fent. Per això m'agradaria donar la paraula ara al Xavier Testà, que dirà unes paraules sobre la seva visió i la rellevància d'aquest tipus de trobada. Xavier, la paraula és teva. Bon dia a tothom i moltes gràcies, Fernando, per aquesta introducció, i moltes gràcies també a tu i a NOL i al CBC per haver fet possible aquesta segona jornada. Mentre esperava que comencés la xerrada, he mirat el vídeo de l'any passat i, curiosament, he vist que les meves paraules d'introducció eren quelcom com això. Avui dia, deia, les institucions i les persones hem de ser agosarats, i per això l'any passat el Fernando, la Universitat Autònoma, ENOL i nosaltres, a la UB, ens vàrem atrevir a organitzar aquella primera jornada en el Parc Científic de Barcelona, que vist retrospectivament ja llavors, però ara encara més, penso que la podem qualificar d'un èxit. Doncs bé, si l'any passat vàrem ser agosarats, encara ho som més aquest any fent aquesta jornada online.
Moltes gràcies a tots els ponents que participareu i també una salutació cordial a totes les persones que ens estan seguint per streaming a través de YouTube. Jo no em vull allargar gaire més, només dir que, efectivament, com destacava el Fernando, aquests 3 mesos de Covid han suposat un procés d'acceleració digital brutal i que cadascú, en funció d'on està, de les seves tasques i dels seus interessos i motivacions, l'ha explorat de manera diversa, que és una mica el que veurem avui aquí. En particular, com a UB, vull destacar que en el cas de la Universitat de Barcelona aquest període ha servit com una veritable prova de concepte d'un Fab Lab que ja estàvem dissenyant i que esperem acabar de concretar de manera molt immediata, perquè hem posat de manifest precisament durant aquest període que aquest Fab Lab ara, sense parets i distribuït, ha funcionat i ha funcionat molt bé, amb participació de professors de 4 facultats de la Universitat de Barcelona, la Facultat de Medicina, Facultat de Física, Facultat de Química i Belles Arts, i amb un 3 i no res, en menys de 15 dies des de l'inici del confinament, es varen posar a fabricar material de protecció, en particular viseres per personal sanitari. Jo crec que això és una mica la prova que aquestes aproximacions funcionen, del que avui dia permet el món digital, i jo crec que aquesta segona jornada virtual, però més real que mai, també serà una oportunitat per conèixer un munt d'aquestes experiències que s'han desenvolupat. No em vull allargar més ara mateix. Moltes gràcies als organitzadors, moltes gràcies als ponents i molt d'èxit per tot el conjunt de la jornada. Gràcies. Moltes gràcies, Xavier. Els labs són unes infraestructures d'innovació i recerca que ja estan al nostre territori. Des d'aquesta perspectiva i la connexió també amb l'estratègia no només d'una universitat, sinó del conjunt del sistema universitari i del conjunt del país, plantegem aquesta jornada. M'agradaria ara donar la paraula aleshores. Havíem preparat per vosaltres una jornada molt especial, física, a la casa de convalescència de l'Hospital Sant Pau, fent la UAB d'anfitrió en aquesta situació. Amb l'arribada de la crisi del Covid això no ha estat possible, aleshores m'agradaria que d'alguna manera poguéssiu imaginar que ens trobem tots a la casa de convalescència en aquest moment, gaudint d'aquesta arquitectura modernista, i donar la paraula també a una persona que actuarà en aquest moment del nostre anfitrió. És el Javier Lafuente, vicerrector d'Innovació i de Projectes Estratègics de la Universitat Autònoma de Barcelona. Javier, la paraula és teva. Bon dia a tots. Gràcies, Xavier, per iniciar l'any passat a la UB aquesta, esperem que sigui una sèrie d'esdeveniments al voltant del Living Labs i la innovació oberta. Gràcies, Fernando, per organitzar aquesta jornada i per iniciar el tema del Living Labs, del Labs en general a l'Autònoma ja fa uns quants anys, a tots els organitzadors i als ponents. Les universitats són un motor de canvi. La nostra relació històrica amb la societat ha estat sempre formar professionals i semblava que era únicament en una direcció. Formaven gent, l'enviaven fora i se'n oblidaven. Després van començar que si tenen que fer formació continuada, però cada vegada més la interacció s'ha ampliat en la direcció d'una connexió bidireccional. Societat amb la recerca i la innovació, als centres de recerca, a les universitats, que és el que avui ens centra, però també a tots els centres de recerca. Aquesta connexió, per mi, s'ha anat dirigint, s'ha anat expressant en dues formes. Una és
els reptes de la societat cap a les universitats perquè puguin influir i dirigir la nostra recerca per donar resposta a la societat. Nosaltres no únicament hem de transferir ja els professionals que formem, sinó que hem de transferir també coneixement i capacitats i resposta a problemes, i també col·laboració entre les universitats i les institucions i empreses per transmetre i validar el resultat de la recerca cap a la societat, que és el nostre objectiu final. Un dels camins d'aquesta col·laboració entre universitats i ciutadania són els labs. Aquesta oportunitat es basa en desenvolupar l'impacte social de ser orquestadors de processos d'innovació a nivell territorial, perquè els labs no estan pensats tant com un efecte a nivell global, sinó tenir impacte real en la nostra ciutadania que tenim al voltant nostre i tornar a ser motors de canvi, que és el que ha estat la universitat com a institució des del seu origen. A més, aquesta innovació basada en el coneixement generat per la universitat ha de ser sempre oberta i participada. Això significa que els labs han de ser vius, living labs, integrin tots els stakeholders i centrat bàsicament en el ciutadà. La crisi del Covid ha mostrat una acceleració dels processos de digitalització a tot arreu. Abans el Xavier deia, s'ha vist, ens hem posat en 4 dies a fer nosaltres a fer respiradors, a fer allò que fes falta per poder ajudar i sortia com una necessitat de la societat, dels ciutadans, però també els investigadors es posaven ràpidament a disposició del nostre lab per veure què podíem fer. Llavors hem canviat, hem passat d'un dia per l'altre d'estar treballant amb els nostres alumnes a uns metres de distància, de poder veure la cara a tots i cadascú, de veure el que entenen, a passar a la distància. Un dia això ens farà que canviem, que hem de canviar i hem de canviar la forma de dirigir-nos a la societat i connectar-nos amb els nostres actors. Aquestes jornades esdevenen un instrument bàsic per comprendre aquest impacte i co-crear les solucions del futur, i ara jo crec que donar-vos una altra vegada la benvinguda. No ho podem fer des de la Casa de Convalescència, des de cap institució de l'Autònoma, però bueno, per mi ara l'important és que passem als casos i deixem-nos ja de rotllos generals, sinó que anem a algo concret. Gràcies, Fernando. Moltes gràcies, Xavier. Efectivament, passem directament a la part dels casos, i la veritat és que tenim reservada per aquesta primera part, durant aquesta primera hora, un conjunt de casos que jo crec que d'alguna manera exemplifiquen o donaran mostra d'aquesta visió de l'apps que ara també comentava el Xavi, el Javier. Voldria fer la visió també de que la contextualització de la crisi l'estem desenvolupant en aquest moment tan especial, no? L'element del Covid-19 ens ha fet repensar moltes estructures, infraestructures, la nostra connexió amb el territori, com deia el Javier Lafuente, i repensar-la també. D'alguna manera ens està fent repensar quina és aquesta tercera missió de la universitat, no? Que fins ara ha estat aquesta transmissió de coneixement, i aquesta transmissió de coneixement s'està desenvolupant ara des d'un impacte social, la coordinació i orquestració d'aquest impacte social. I jo crec que dintre d'aquesta visió, les persones que presentaran ara mateix ens donaran diverses perspectives, tant des de la visió del contacte de la universitat amb empresa, com del contacte de la universitat amb l'administració pública, els ajuntaments, els nostres àmbits regionals diferents. També tindrem una visió acadèmica, i per això el que voldria fer ara seria presentar una persona que està treballant precisament això, no? Aquesta visió acadèmica de l'ecosistema de Living Labs a Catalunya i la seva transformació davant de la crisi del 2019, que és la temàtica d'aquesta jornada. Voldria donar la paraula al Ot Puy. Ot, la paraula és tota teva. Moltes gràcies, Fernando, i com molt bé ja has explicat, jo estic duent a terme el meu treball final de grau, que consisteix en fer una identificació dels Living Labs vius i actius a Catalunya,
els quals consisteixen en un mapeig que podeu trobar en la mateixa web que la d'aquesta jornada. I aquest estudi és un estudi que està en desenvolupament i que si esteu interessats o teniu un Living Lab o teniu qualsevol consulta respecte als Living Labs o quelcom en qüestió, em podeu contactar a la meva adreça de correu que trobareu aquí a la descripció del mateix directe. És una gran oportunitat i veure els Living Labs des de dintre és tot un descobriment. Moltes gràcies, Fernando, i espero que disfruteu d'aquesta jornada. Molt bé, moltes gràcies, Ot. Part d'aquest mapeig que l'Ot està realitzant i que podeu també que s'anirà de manera dinàmica actualitzant, la idea és consolidar aquest punt de trobada i ja en relació amb la jornada anterior de l'any passat hem tingut algunes contribucions i alguns exemples nous, d'aquests en parlarem també a la primera i a la segona part. Aleshores, la idea és podem definir d'una manera consolidada aquesta, a partir de la nostra comunitat i de les accions i aprendre també de les lliçons apreses i del context de la crisi de cara als nous passos. Jo crec que la primera persona que ens podria comentar alguna cosa sobre això doncs, seria el Jordi Cartanyà, de la Universitat Rovira i Virgili, al qual convidaré a que ens faci una introducció, una presentació d'un dels projectes que després desenvoluparem en la segona part, el seu impacte. Parlava el Javier Lafuente de l'impacte social en el territori a través del col·laboratori de Catalunya Sud. Llavors, el Jordi, la paraula és teva, quan vulguis. Bon dia a tothom, des de Reus. El modernisme estic perfectament encabit i no estic a la casa de convalescència, però sent de Reus i sent un dels llocs on el modernisme és més present, no em costa gaire estar amb aquesta sensació d'estar en un lloc modernista com ens convidava el Fernando. Estic a la Universitat Rovira i Virgili coordinant les iniciatives de projectes de co-creació i impuls a l'APS. I fa 2 setmanes un investigador em deia: home, si la URB i les universitats ja som un lab. Què hi ha de nou? Som un lab i la nostra universitat, per exemple, és líder en innovació turística o en temes de legislació per l'habitatge, amb més de 5 lleis al Parlament català i al Parlament espanyol que han estat co-creades per als grups de recerca en habitatge de la nostra universitat, o museïtzació prehistòria amb el grup del Tal Carbonell, que ha creat més de 5 museus junt amb altres investigadors arreu del món, com el de Tapuerca o el Camp dels Ninots a Girona o altres continents. Bàsicament, però, el 90% de l'activitat d'innovació que es fa a la universitat és encara en el paradigma de la transferència lineal del coneixement. Què passaria si, i aquesta és l'hipòtesi, tota la Universitat Rovira i Virgili, totes les universitats, a més, incorporéssim la co-creació com un altre paradigma de respondre als reptes socials. De fet, me'n recordo que la primera vegada que algun membre de l'equip de direcció de la URB va conèixer i començar a entendre què eren els labs va ser una xerrada que en Fernando i l'Artur Serra van venir fa més d'1 any i mig a la universitat. I el primer xoc va ser que els vicerectors encarregats diu: això és nou, no ho entenc massa bé, però sí que capto que és quelcom que ens pot ajudar a l'impacte social. De fet, la xerrada era d'impacte social, com abans parlava el Fernando, no? Des d'aleshores, des del maig de l'any passat fins ara, ha transcorregut un camí de coneixença de l'equip de direcció del que són els labs, de treballar també en un projecte que es diu Col·laboratori CapSud, Lab de Labs, i un dels resultats és definir la definició per part de la universitat d'una estratègia que ja té alguns passos fets de cocreació i labs, que no sé, hi havia una imatge que no sé si es projectarà, que la teniu, si la teniu els que ho esteu veient, on a la part dreta veieu
quins són els grans reptes que la URB vol afrontar. Hi ha els reptes globals, els reptes de la ODS, que crec que són una moda que ha vingut per estar, més enllà d'una moda. Les universitats tenen un compromís. També ve l'Horizon Europe, que ens està remarcant que el tema de la ciència i de la innovació s'ha de fer amb la quàdruple o quíntuple hèlix. I després també tenim un altre repte, és que hi ha un projecte que es va desenvolupar fa un any i mig que es diu Catalunya Sud 2040, on fixa les línies d'aquesta regió pel futur com a regió del coneixement. Per tant, la URB ha de respondre a aquests reptes globals, als reptes de l'Horizon i també uns reptes regionals. Ho pot fer només amb els mecanismes de transferència clàssics? Probablement. Però si a més la URB és activa en la creació de labs propis junt amb els altres agents i participació amb els altres labs, això creiem, i aquesta és l'estratègia, que pot fer un canvi significatiu amb la contribució de la universitat en aquests reptes que són regionals, europeus i globals, i alguna vegada són els mateixos. Per tant, aquesta estratègia de labs, si podeu veure en la imatge, té 3 potes. Una és la creació de labs impulsats per la pròpia universitat, i de moment hi ha 2 en projecte, un sobre transició energètica. Catalunya Sud és la regió energètica per excel·lència, no diria sols de Catalunya, d'Espanya i probablement del sud d'Europa, amb 3 reactors nuclears, molta energia renovable de molins de vent, la petroquímica, que és una altra font energètica, etc. I el segon projecte serà el 5G Campus Lab, com seran els campus de les universitats en el futur i com lo digital i el 5G poden arribar a transformar aquests campus en una visió de campus integrats globals, com ara l'European Universities ha començat a dibuixar. Campus globals amb aliances estratègiques amb altres universitats europees i d'arreu del món que necessitaran de lo digital per co-crear i connectar no només els estudiants, sinó tots els seus científics i també la gestió. Per tant, aquests campus 5G són claus. Hi ha una segona estratègia i és que, com ens deia l'Ot i com deia en Fernando, hi ha molts labs, diferents labs, que en veureu aquí algun, a la nostra regió, a la Catalunya Sud, que ja estan en marxa. Aquesta és la segona estratègia. Com pot la universitat, des d'un punt de vista estratègic, però també operatiu, integrar-se en els labs emergents que hi ha al territori, formant aliances i sinergies. I la tercera estratègia, que l'anunciava el Fernando, que crec que en parlarà una mica més l'Artur Serra més després, és el pilot a Catalunya del que seria un lab de labs. Què passaria si en cada una de les regions, en aquest cas la Catalunya Sud, els labs emergents i els labs que ja són actius s'integren en un organisme superior amb ells, que més enllà que una xarxa és una integració estratègica d'aquests labs. Aquest projecte, que es diu Col·laboratori Catalunya Sud, un projecte pilot impulsat pel Departament de Polítiques Digitals de la de la Generalitat i amb el lideratge operatiu de l'Artur Serra i d'Oscat, s'ha configurat durant aquests primers mesos amb una fase inicial on hem pogut viure en directe quines són les potencialitats i realitats de començar a integrar els labs amb una xarxa regional que té l'avantatge de que en un mateix territori tenim estratègies comunes, com és Catalunya Sud 2040, tenim relacions humanes comunes i tenim també els polítics i els agents com la Universitat Rovira i Virgili, que és la universitat creada pel Parlament de Catalunya precisament per ser la Universitat del Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre. A la part esquerra podem veure quins són els 4 actius, i aquí acabo, que la URB està i vol mobilitzar per aquesta estratègia. Primer, la seva implantació territorial, amb 6 campus i 20 antenes de coneixement en tot el sud de Catalunya. Segon, els 15.000 persones que formen la comunitat universitària. Tercera, els seus actius en projectes de cocreació, que portem 3 anys fent projectes de cocreació entre empreses, organitzacions i estudiants multidisciplinaris. I últim, també les aliances internacionals que ens han de permetre que aquests labs que generem, com per exemple el de transició energètica, no sigui només de la URB i de la regió,
sinó que estiguin connectats a un parell de laboratoris similars que amb la xarxa estratègica Aurora que la URB està treballant en Amsterdam i en Dinamarca també sigui un dels elements estratègics la transició energètica. Amb tot això fa que la URB, com ha començat l'Autònoma i com crec que seguiran altres universitats, comencem a veure que aquestes estructures socials per la transformació social i pels reptes socials són elements claus que afegirem a la nostra ecologia d'estructures per transformar la societat i que no serà, això està aquí per quedar-se i les universitats han de tindre un protagonisme en el fet de sentir part, impulsar per una banda i estar al costat dels Living Labs que es formin en la regió en la qual estigui la universitat. I aquí està una mica la meva exposició inicial, després podem debatre una mica quins són les barreres que una cosa així implica, quines són els canvis interns i culturals que tot això implica a la universitat i que són realment remarcables a l'hora de tenir en compte com tot això es pot portar a terme. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Jordi. Per mi és un plaer haver-te sentit perquè vam saber de la missió i de la intenció i de la voluntat de la URB també l'any passat, a partir de la mateixa jornada, i ara hem pogut veure aquesta evolució i implicació i desenvolupament de projecte a un any vista, la qual cosa jo crec que és una contribució molt interessant de seguiment, no? Com a científics, com a persones del món acadèmic també, necessitem veure que les coses que diem s'implementen o es poden testar, no? Que aquests models que nosaltres generem poden preveure el que passarà. I el cas del Col·laboratori Sud de Catalunya i la manera en la qual la vostra universitat ho està gestionant ens ajuda molt també a definir aquesta àrea explorativa. També crec que un dels reptes que nosaltres tenim a les universitats, i ho apuntaves tu en algun moment també, és com afrontem aquesta transició cap a nous reptes i també cap a nous perfils laborals, cap a noves titulacions, cap a noves maneres d'ensenyar. Jo crec que la persona que tindrem a continuació ens pot, d'alguna manera, també donar una perspectiva d'aquests nous rols, d'aquests nous papers, dels nous perfils laborals que ens podem trobar dintre de l'àmbit dels labs, la qual cosa suposa també una oportunitat de desenvolupament estratègic de cara al país, no? Una manera de fer dintre de la nostra administració, concretament l'administració pública. Aleshores m'agradaria presentar en aquest cas, introduir la presentació del Sergi Frias de Cowboy Lab. Sergi, si us plau, la paraula és tota teva. Molt bé, moltes gràcies. Se'm sent bé? Molt bé, doncs jo soc el Sergi Frias. Gràcies, Fernando, per la invitació. Ens fa molta il·lusió estar aquí compartint aquesta experiència amb vosaltres i aquests aprenentatges i visions. I intentaré cenyir-me al màxim possible al temps, o sigui que comencem. Molt bé, soc Sergi Frias, com us deia, soc responsable de Cowboy Lab, que és un laboratori d'innovació social públic de Sant Boi de Llobregat. Per tant, pertanyem a l'hèlix del sector públic i la relació que mantenim amb la ciutadania és basada en el repte. Si podem definir Cowboy amb una paraula, seria un espai relacional de coneixement i prototipatge per fer front de manera col·laborativa als reptes socials. Per tant, Cowboy, diguéssim que actua com a plataforma que pretén facilitar el treball conjunt entre els principals actors socioeconòmics del territori per afrontar col·laborativament els reptes de ciutat. Si poguéssim destacar 4 principals innovacions, diguéssim, assolides des de l'àmbit públic local, destacaríem 4. La primera seria que el concepte ciutat-laboratori ha calat, està inserit dins l'estratègia de ciutat. Una altra seria implementar, o que hem sigut capaços d'implementar un model basat en la quadrupa hèlix per afrontar reptes socials, activant tot un sistema, o un ecosistema, millor dit, multiactor del territori. L'altra seria que hem esdevingut un instrument públic que pretenem, o almenys així ho intentem, inspirar, motivar
i facilitar noves formes de codissenyar política pública. I per últim, potser una miqueta més complexa, però que hem pensat molt, diguéssim que ens sentim molt còmodes o estem aportant una reflexió sobre la concepció de metaespai. És a dir, ens considerem un espai d'espais. I per últim, resumint, bàsicament Cowboy Lab pretén fomentar un model d'innovació social públic basat en la quàdruple hèlix des d'una òptica local i sempre tenint en visió aquesta quíntuple hèlix que és el territori. Per tant, com ens ha afectat aquesta crisi del Covid? Doncs destacaria principalment tres aspectes. Un seria que tenim que transcendir, ens hem vist forçats a transcendir el concepte d'espai físic. Fins fa 2 dies era el nostre principal valor i ara mateix no només hem digitalitzat els processos, sinó que ens estem replantejant quin ha de ser el nostre rol, en quin entorn, i tot apunta que a nivell digital està funcionant prou bé i estem potser inclús tenint la potencialitat de tenir més incidència, però en tot cas això seria un altre debat. Però en tot cas, diguéssim que hem transcendit aquest concepte d'espai físic. L'altra acció, o diguéssim alguna conseqüència concreta que hem sofert a partir del Covid és que ens hem convertit, sense voler-ho, d'una manera, diguéssim, molt pràctica, tremendament pràctica, en gestors de coneixement. A través de nous formats que hem buscat la proximitat, l'escolta i el debat, diguéssim que hem tingut més incidència política que mai. I això jo crec que és un fet determinant. Ens ha permès estar molt a prop dels nostres decision makers, d'aquelles persones que prenen decisions transcendents pel nostre territori. Hem estat pràcticament, ara quinzenalment, però durant la crisi forta vam estar setmanalment reunits amb alcaldessa, tinents d'alcalde, regidories, direccions d'àrea, intentant contribuir amb aquelles temàtiques que consideraven que eren necessari compartir amb aquestes persones i perquè agaféssim, encara que fos 1 hora a la setmana, la perspectiva necessària per pensar i frenar allò que estaven, diguéssim, que tenien que decidir a temps pràcticament real i aquell temps que no tenien a l'hora d'apagar focs. Jo crec que aquest espai de reflexió i inspiració ha sigut determinant. I per últim, ens hem nodrit d'una manera exponencial del coneixement global i això m'agradaria, de fet, que fos una cosa que hagués vingut per quedar-se, és a dir, hem accedit a una sèrie de coneixement abans que era impensable i hem estat compartint discursos i aprenentatges amb companyes d'Austràlia, Regne Unit, Llatinoamèrica, en fi, ha sigut una experiència molt, molt, molt bona. Ara no sé com vaig de temps, però en tot cas resumeixo també 3-4 idees molt ràpides de com veiem, diguéssim, el futur des d'una perspectiva de Living Lab, en aquest cas de Living Lab públic. Ens veiem com a uns espais que ens podem erigir com determinants a l'hora d'actuar com a nodes de connexió. És a dir, ha quedat palès que som una societat ultra interdependent. Per tant, jo crec que els labs poden erigir-se com aquest rol de nodes de connexió i actuar com uns circuits de col·laboració. La segona idea seria que cal reforçar nous rols i capacitats en l'àmbit de la innovació. La tercera idea seria que calen nous llenguatges i narratives per explicar-nos també a la ciutadania i als actors en general i, sobretot, establir nous codis de corresponsabilitat entre els diferents actors socioeconòmics. Creiem que noves relacions de confiança són necessàries. I, per últim, i acabo, crec que és un moment òptim per sumar forces i legitimitats conjuntes. Com es fa això? Nosaltres apostem per consolidar comunitats de pràctiques i espais d'aprenentatge compartits i que no sigui una cosa esporàdica, sinó que sigui una manera quotidiana de treballar plegades. Gràcies. Moltes gràcies, Sergi. La teva contribució em fa també reflexionar sobre aquest espai exploratori, el rol que té, el paper que té l'administració pública, com connectar aquests mons d'administració pública i universitat. Fa uns dies teníem també l'oportunitat de compartir tant les experiències del col·laboratori de Frena la Curva com les experiències d'Unió Pública liderada per la Universitat de Granada. De fet, penso que hi ha hagut, també a nivell dels àmbits públics, un lideratge i un tirar endavant que ha permès també la coordinació i la col·laboració entre aquestes estructures d'innovació ciutadana
que estan apareixent i que ara calen desenvolupar en altres dimensions. Tots els actors del territori, per mi ha estat una sorpresa veure aquest... No una sorpresa a nivell de saber que hi havia aquesta situació, no? d'actors del territori volent fer aquesta connexió, sinó que ha estat durant la crisi del Covid-19, quan ha estat molt palès i molt evident que aquesta connexió és factible i que es pot desenvolupar a nivell de grup de treball interconnectat. Però aquesta connexió no només va dintre dels serveis públics, dels labs públics. Tenim també el nostre proper convidat, que ens donarà segurament una visió sobre el que serà l'impacte de l'economia o com després d'aquesta primera curva que ja hem aplanat, no? de la malaltia, tocarà aplanar una segona corba, que és la corba la corba de la pobresa, la corba de la crisi econòmica. Per això, per mi, és un plaer introduir el Jaisiel Madrid, mànager de Hotel Interior Living Labs de la Sénia, també del sud de Catalunya, en el qual tinc molt interès en conèixer i veure aquesta visió de Living Lab des del punt de vista més de clúster, clúster com a element de desenvolupament de l'instrument Living Lab, i de conèixer la teva visió. Jaisiel, la palabra es tuya. Muchas gracias, Fernando. Quiero agradecer a ti y a todos los organizadores, a la Red Europea de Living Labs, también a la Universidad Autónoma y al Centro de Visión por Computador por haberme invitado hoy a hablar aquí de nuestro Living Lab. La verdad que estoy muy a gusto, rodeado de otros Living Labers, y bueno, voy a aportar esa visión, como dices, más del tejido empresarial, ¿no? De cómo estamos utilizando el Living Lab como instrumento del clúster. Antes, permitidme que muy brevemente introduzca el clúster Zenfin. Es un clúster dirigido a productos en hábitat, ¿vale? Sobre todo centraliza la participación de más de 135 empresas de la cadena de valor del interiorismo, ¿vale? Y en nuestro caso estamos utilizando el Living Lab para estructurar, ¿no? La co-creación y la experimentación de tanto estudios de interiorismos como principalmente fabricantes de productos de hábitat, también gestores de espacios como por ejemplo el espacio hotelero, y clientes y usuarios finales para diseñar nuevos espacios interiores que estén más alineados con las necesidades y los estilos de vida de las personas que de alguna manera están experimentando esos espacios. Y para ello, como veis ahora en la imagen, entre otras técnicas, ¿no? y metodologías, pues utilizamos métodos de co-creación como por ejemplo sesiones de design thinking con cadenas hoteleras, como ya digo, como estáis viendo ahora mismo en vuestra pantalla, para identificar retos de diseño en el interiorismo de los hoteles. También hacemos talleres de Customer Journey, por ejemplo, con fabricantes de productos de interiorismo para introducir nuevos conceptos, por ejemplo, en el diseño de mobiliario, o incluso para introducir nuevas tecnologías como sensórica dentro de productos de hábitat, ¿no? Y de esta manera, también avanzar en los modelos de negocio quizá más convencionales, ¿no? de este sector, hacia modelos de negocio principalmente basados en servicios. Quiero destacar también la colaboración estrecha, ¿no? que tenemos con la universidad. Es uno de los motivos también, ¿no? que nos ha traído hoy aquí a hablar. En concreto, pues estamos colaborando con la Escuela Universitaria de Diseño e Ingeniería de Barcelona, el ISABA, también con la Universidad de Alicante, entre otras entidades académicas, principalmente para desarrollar metodologías y, sobre todo, tecnologías basadas en inteligencia artificial. Veis en la parte inferior de la imagen pues unas cámaras. Estamos utilizando en concreto algoritmos de visión por computador, en concreto para ser capaces de lo que hemos llamado medir la eficiencia del interiorismo, es decir, ¿no? Ver, ¿no? La cualidad que tienen los productos de interiorismo de cambiar la experiencia de las personas. De alguna manera, estamos siendo ya capaces, y esto ya lo hemos instalado en diferentes entornos reales, como entornos de hotel, somos capaces, como digo, de medir el efecto que tiene en la emoción, ¿no? en el comportamiento, un interiorismo determinado, ¿no? formado por diferentes productos de hábitat, ¿no? Esto nos da un conocimiento empírico, nos da unos datos muy valiosos de carácter objetivo que están utilizando los estudios de interiorismo, los fabricantes de producto e incluso los gestores de espacio para rediseñar, ¿no? para rediseñar sus propuestas, ¿no? rediseñar sus espacios y, en definitiva, mejorar la experiencia del cliente final.
En cuanto a cómo nos ha afectado el COVID, bueno, decir que, bueno, para nosotros el sector hotelero es uno de los sectores prioritarios y esto ha hecho que, bueno, como sabéis todos, que el impacto sea muy significativo. Ha hecho que tengamos que cancelar todas las actividades que teníamos previstas en el entorno de co-creación, actividades de co-creación en el entorno hotelero, pero no hemos perdido ningún minuto y nos hemos adaptado rápidamente a esta situación para poder seguir aportando valor a nuestras empresas, ¿no? Una situación especialmente difícil y vulnerable para ellas. Y como veis también ahora mismo en vuestra pantalla, en la imagen que aparece en pantalla, hemos empezado a realizar talleres y eventos de co-creación en un formato virtual, utilizando herramientas como Mural o Miro. También, como decía el compañero, como decía Sergi, ¿no? Estamos trascendiendo en esa línea de trascender lo físico, ¿no? y a ir a lo virtual. Estamos también analizando, estudiando soluciones de realidad virtual para poder mostrar con un realismo bastante elevado algunos de los espacios conceptuales que están surgiendo como resultado de la co-creación entre cadenas hoteleras principalmente y estudios de interiorismo. Y además también hemos empezado, como resultado también, como consecuencia, ¿no? derivada del efecto de la pandemia, hemos empezado a ampliar además el foco de acción del Living Lab hacia otra tipología de espacios colectivos que se están viendo menos impactados por el COVID-19 y donde también podemos identificar roles equivalentes de negocio respecto al sector hotelero, como por ejemplo el espacio de tienda o el espacio retail, espacios de oficina, espacios de coworking, espacios en los que ya estamos empezando a colaborar con entidades bastante punteras a nivel nacional. Finalmente también, bueno, el COVID nos ha llevado a tener que analizar en todos estos espacios, bueno, pues variables que están relacionadas, ¿no? Pues con la configuración exterior o con el equipamiento utilizado en los espacios, ¿no? Como por ejemplo los temas de control de aforo, la distancia interpersonal, la reducción del contacto, ya sea con superficies o con el staff de un espacio, todo aspectos que también influyen, ¿no? en el rediseño, ¿no? del interiorismo y, por tanto, en la selección de productos, ¿no? que se puedan utilizar dentro de estos espacios colectivos, ¿no? Y ya por último, en cuanto al futuro, decir que, muy a corto plazo nos estamos dando cuenta, sobre todo en el clúster, que incluso nuestras empresas nos están pidiendo colaborar con otras empresas en un nivel que hasta hace unos meses no era concebible. Se han encontrado de manera abrupta ante un reto que no podían resolver por sí solas. Por tanto, se está creando un terreno muy fértil, ¿no? para esa innovación abierta tan características de los Living Labs. Por tanto, yo creo que están concibiendo, ¿no? el uso de los Living Labs como una herramienta práctica para estas empresas que colaboran, ¿no? Yo creo que también, y ya un poco para ir finalizando, creo que tenemos una tarea por delante de actualizar las metodologías, ¿no? y los ritmos de desarrollo de innovaciones dentro de los Living Labs, adaptarlas al ritmo empresarial sin perder, por supuesto, el impacto en el valor compartido generado para el resto de participantes de la cuádruple hélice. Hemos hablado aquí hoy de esta iniciativa del Collaboratory. Nuestro Living Lab, Interior Living Lab, forma parte de esta iniciativa. Lo vemos como una apuesta de futuro, esa co-creación activa entre labs a un nivel muy operativo de la innovación. Esto es importante. Y sobre todo identificar labs en nuestro entorno que estén especializados en aspectos en los que nosotros no estamos cubriendo, ¿no? Yo esto lo considero algo muy importante, tanto para no infrautilizar recursos del territorio y también para poder abordar retos complejos que por sí solos cada lab no podría resolver. Quiero terminar ya y te devuelvo la palabra, Fernando, remarcando el importante papel que puede tener en impulsar, ¿no? la participación de las empresas dentro de los Living Labs, el papel que pueden tener los clústeres, ¿no? Sobre todo teniendo en cuenta que es una filosofía muy alineada, sobre todo fundamentada en esa innovación abierta, una filosofía alineada con los Living Labs, y estoy seguro y estoy convencido, de hecho, que los clústeres de empresas van a ser una herramienta estratégica en los próximos años para extender el impacto de los Living Labs a nivel global. Bueno, te devuelvo la palabra, Fernando, de nuevo agradecerte esta invitación y quedo atento al resto de compañeros, quedo atento a los Living Labs del resto de los compañeros. Gracias. Muchas gracias, Jaisiel. Es un placer escucharte, ver la potencia y el impacto con el que se están desarrollando las iniciativas en el Interiors Living Lab. Desde luego el sector hostelero
será una de las referencias también de la recuperación económica y quiero resaltar esta frase que has dicho, que me ha gustado también la manera en la que lo has comentado, ¿no? Que la necesidad ha sembrado este campo fértil para los Living Labs y esta tragedia enorme, esta pandemia nos ha dado también la oportunidad de repensar y de hacer de esta eficiencia, de este nuevo modo de hacer un nuevo mantra. Este nuevo mantra también lo ha vivido en su carne el próximo invitado. Tinc el plaer de presentar-vos al Jordi Reinés, que serà el següent convidat. El Jordi Reinés és el director de la xarxa d'Ateneus de fabricació de l'Ajuntament de Barcelona. En la introducció d'aquesta primera sessió havíem vist diverses accions presentades també pel Xavier Chastà, la UAB, altres universitats. Jo crec que totes les universitats hem començat a comprendre per què servien els nostres dispositius d'impressió 3D, però els que realment saben d'això, perquè ho han fet des de ja fa anys, consolidant no només la part tècnica sinó també la part humana i la part de connexió amb els usuaris del dia a dia, és la xarxa d'Ateneus de fabricació de Barcelona. Per això no vull estendre més i donar-li la paraula al Jordi. Jordi, la paraula és teva. Doncs bon dia a tothom. Gràcies per haver-me convidat i intentaré explicar la nostra experiència des d'aquesta vessant que tu deies més de la participació ciutadana i bé, començaré explicant què són els Ateneus. Els Ateneus de fabricació són uns espais públics impulsats, en aquest cas per l'Ajuntament de Barcelona, oberts a tothom, on es treballa per la inclusió i la capacitació digital a partir de l'aprenentatge i l'experimentació en aquest món de la fabricació digital. Disposem de màquines i personal qualificat per capacitar i donar suport a projectes i acollir activitats sobre la base de l'economia social i solidària a la qual partir és el model. La missió dels Ateneus de fabricació és desplegar i coordinar transversalment en els barris i en els districtes de la ciutat de Barcelona un projecte estratègic de participació ciutadana que vol ser de baix a dalt i que sempre s'ha treballat des d'una lògica de la quadruple hèlix o quintuple hèlix, com li vulgueu dir. Per mi el territori està inserit en les pròpies dinàmiques dels agents que intervenen en el quadruple hèlix i que es basa en els preceptes de la innovació social i de l'economia col·laborativa, que al final es concreta, en el nostre cas, a partir de la contraprestació, que és el retorn no econòmic que tota persona que utilitza els recursos de l'Ateneu fa a manera de bescanvi de béns per béns sense la intervenció de diners. Els nostres objectius són apropar la tecnologia, la ciència i el disseny de la fabricació digital i de les seves aplicacions a tota la ciutadania. Som ambiciosos, com podeu veure, però aquest és el nostre objectiu. En segon lloc, fomentar activitats i projectes per millorar la societat utilitzant nous models d'organització i aprenentatge oberts i en xarxa. I un tercer objectiu és capacitar les persones en l'ús de la tecnologia de la fabricació digital i donar suport, com deia, a projectes, a persones, comunitats, empreses, etc. Treballem en base a programes. Els programes dels Ateneus de fabricació van dirigits a fomentar i impulsar la innovació social ciutadana, és a dir, que siguin els mateixos veïns i veïnes els qui puguin gaudir d'espais, eines i recursos públics i oberts per poder treballar en xarxa i proposar projectes que millorin l'entorn més proper. Les escoles, les famílies i els agents innovadors de la ciutat són els col·lectius preferents que han de gaudir, almenys des de la nostra part, d'un gran espai per poder aprendre, formar-se i desenvolupar el seu talent en l'àmbit de la fabricació digital. Ara em centraré més en la reacció que vam tenir davant de la crisi. Els Ateneus de fabricació es van posar a treballar des de finals de març, posant a disposició una trentena d'impressores 3D. Tenim una xarxa d'Ateneus a la ciutat, en aquest moment som 5 Ateneus,
i comptem amb una trentena d'impressores, 5 talladores làser i un equip de 24 persones, i ens vam posar a treballar per dotar a les persones que estaven treballant en primera línia a hospitals, residències, serveis d'atenció domiciliària, centres de serveis socials, centres d'acollida, serveis de suport. Els vam intentar posar a la seva disposició i dotar-los d'equips de protecció personal basats en dissenys en codi obert. Els ateneus de fabricació, per això, no han treballat per al seu compte, han treballat de la mà del moviment ciutadà espontani anomenat Coronavirus Maker. Aquí és on entrem amb el tema de com treballem la quadruple hèlix. Aquest grup de col·laboradors voluntaris van passar de tenir en un primer moment unes 30 persones el dia 13 de març a tenir a l'acabar el mes de març amb més de 3.000 i a nivell de l'estat espanyol a més de 15.000. Aquest grup tenia dins d'aquest grup makers individuals, fabricaires, però també hi havia metges, també hi havia enginyers, també hi havia conductors, empresaris, professorat, etc., que ens va ajudar a tenir un equip pluridisciplinar per saber com havíem d'organitzar-nos i com havíem d'actuar per donar resposta a la pandèmia des d'aquesta vessant de la fabricació digital. La majoria va contribuir produint equips de protecció amb les seves impressores 3D personals des de casa seva. I també vam treballar amb empreses de transport, amb empreses d'injecció plàstica que van estar al nostre costat, així mateix com en la pròpia institució de l'Ajuntament, que des de tots els àmbits ens va ajudar, i en el món acadèmic. El primer lot d'equips el vam servir, el vam lliurar als hospitals a finals de març, quan encara els governs nacionals i regionals parlaven de qui comprarien els aparells de protecció i com ho distribuirien. Per tant, la societat civil i nosaltres al seu costat ja estàvem actuant. A finals del mes d'abril havíem obert conjuntament la demanda d'equips de protecció en tots els hospitals de la ciutat i de l'àrea metropolitana. Entenem que els ateneus de fabricació tenen una forta capacitat d'innovació social, funcionen sota el principi de compartir i proporcionar solucions col·lectives a problemes locals concrets, i aquest enfocament, que està estretament alineat amb la resposta solidària del moviment ciutadà Coronavirus Makers, ha mostrat els nivells, entenem, de resiliència i inventiva durant la gestió local d'aquesta crisi global. La col·laboració entre la comunitat de fabricants i els ateneus ha estat molt eficaç per donar resposta a l'escassetat local de material sanitari, i l'èxit d'aquesta entesa és el resultat de pensar ja fa molts anys en una lògica de col·laboració públic-comunitària. Els ateneus han sigut constructors de ponts amb un peu a la comunitat de fabricaires i un altre a l'administració pública. La institució, també, cal dir-ho, ha respectat l'estructura de xarxa horitzontal i l'esperit del moviment ciutadà. Tot plegat ha estat una demostració que la innovació digital és una molt bona eina d'innovació social que transforma l'entorn i ajuda a resoldre necessitats a través de la tecnologia. Crec que els ateneus hem estat un exemple de bona pràctica institucional perquè hem sabut reaccionar i hem sabut estar i hem estat propositius. Res més, acabo amb 4 lliçons o aprenentatges que em sembla que ens guiaran per fer els següents passos cap a una nova societat digital post-Covid-19. En primer lloc, crec que la innovació digital pot donar solucions ràpides i innovadores per a necessitats locals immediates com les que hem tingut. La resposta a l'escassetat d'equips de protecció va ser àgil. Una segona lliçó és que les inversions no s'han de limitar a centres d'investigació d'alt perfil d'abast internacional, sinó que també han d'incloure instal·lacions tipus ateneus de fabricació, instal·lacions obertes a tothom i connectades amb les necessitats i interessos de les comunitats locals, espais que serveixen per lluitar contra la bretxa digital, introduint a les persones en el món de la indústria 4.0. En tercer lloc, la crisi del coronavirus ens està demostrant que els sectors de la innovació digital i social tindran una rellevància especial per gestionar tant els impactes immediats dels reptes mundials a les ciutats com les seves conseqüències socioeconòmiques a llarg termini. I per últim, una darrera lliçó és que crec que hem après les institucions de la ciutat i la ciutadania han estat claus per generar
l'impuls de fons i la solidaritat necessàries per a la creació de solucions conjuntes i justes als nostres reptes. Amb això faig especial esment. Em sembla que la regla del joc és que les institucions estiguin al servei de la ciutadania i crec que això és clau per generar noves polítiques. Moltes gràcies i sento si m'hi endarrerit. En absolut. Moltes gràcies, Jordi, i també moltes gràcies quan ens vam parlar. Últimament estàvem fent un altre Zoom, vosaltres amb les mascaretes, construint amb les màquines, tot trapo, i jo crec que aquí és aquesta infraestructura que vosaltres heu dotat, que s'ha vist una infraestructura àgil i possible de fabricació, per donar directament la connexió també a una altra infraestructura, que és la infraestructura de xarxa ciutadana. Totes dues infraestructures són ara part d'una infraestructura distribuïda que les nostres universitats també poden fer servir i que, de fet, com tu ben deies, doncs està al servei del nostre país. No? Gràcies també a tots per haver... hem acabat en aquesta primera part de conclusió, de presentacions. Tenim alguna pregunta dintre de la sessió de YouTube i a mi m'agradaria, primer de tot, abans de res, per els que ens estan escoltant, presentar també el que passarà després. Tenim la segona sessió, tot seguit formarem el debat, ja tenim alguns dels convidats dintre de la nostra sala d'espera en YouTube i també de la nostra sala al Zoom, i després, si voleu participar, tindrem també la versió internacional d'aquesta trobada, sí? Que serà també a través de la xarxa europea de Living Labs a partir de la 1. Per tal de connectar-vos, no ho farem a través del Zoom, sinó que ho farem a través del link al GoToMeeting que tenim dintre de la pàgina web de la jornada. Molt bé, ara sí, tenim una pregunta que hem vist al canal de YouTube. Concretament, si us sembla bé, jo puc posar el tòtum dels nostres convidats, en el qual tenim també els convidats ja preparats per la propera sessió. La pregunta que venia anava directament al Sergi. Tenim 2 minuts potser per contestar-la. Sergi, pots explicar el paper de les persones dinamitzadores? Aquest nou rol de Living Lab Manager, que també té segurament el Jaisiel i el seu equip. Podríeu descriure en 1 minut, si és possible, en 1 minut i mig, què significa ser un Living Lab Manager? La pregunta va dinamitzadores, potser va més que dinamització, va gestió, etc. Començo jo mateix? Endavant, sí. Intentaré supersintètic, 3 idees força. Lab Manager és una conseqüència de la idea inicial de la dinamitzador. O sigui, jo mateix soc una conseqüència d'aquesta idea inicial d'un dinamitzador, i això portaria molts debats i moltes experiències compartides. Però si, per exemple, si faig cas exactament a la pregunta, que entenc que és paper actual de les persones que dinamitzen, que jo crec que no és exactament el de Lab Manager, jo diferenciaria de moment, les persones que dinamitzen, jo posaria 3 idees força. La primera, que han de ser cuidadores d'aquest ecosistema de quadrupèlics, han de saber interlocutar, han de saber cuidar, acompanyar les relacions, sovint molt diverses i amb codis diversos, amb aquests 4 agents. L'altre seria aportar noves maneres de fer. Està clar que els dinamitzadors dinamitzen, però no només dinamitzen, sinó que jo aportaria una altra idea, és dinamitzen aportant unes maneres no només més àgils, a vegades són més àgils, a vegades són més sofisticades, però diguéssim que han d'aportar noves maneres, noves solucions a l'hora de facilitar la relació entre aquests actors. I per últim, i la idea més principal per mi seria que han d'aportar mètode. O sigui, diguéssim que un dels grans aprenentatges dels últims anys és que sense mètode és molt complicat avançar. Pots tenir una visió molt clara, inclús uns valors superdefinits i unes intencions superbones, però si no tens mètode i rigor a l'hora d'aplicar tota aquesta gestió del dia a dia i les relacions, crec que, si més no, és complicat, o almenys jo no ho entenc d'una altra manera. Gràcies. 1 minut, Jaisiel. Sí. Bueno, en mi caso, en el caso de nuestro Living Lab empresarial, yo diría que este rol es un rol de orquestador, que está en medio de toda una cadena de valor, que tiene que generar vocabularios, herramientas de entendimiento compartido entre actores muy heterogéneos, cada uno
con un background muy diferente, con unos intereses muy diferentes, pertenecientes incluso a disciplinas diferentes, por tanto, alguien con una visión muy renacentista, ¿no?, de todo este conocimiento. Yo también haría hincapié en que tiene que ser el encargado desde el principio de definir un modelo de sostenibilidad de Living Lab, ¿vale? Para nosotros en el ámbito empresarial es muy importante definir indicadores, ¿vale? También muy heterogéneos para asegurar, ¿no?, tanto la venta interna, pero también el mantenimiento del lab más allá, ¿no?, de cualquier ayuda pública que podamos tener. Y en ese sentido, para mí, en el caso de un manager de un Living Lab empresarial, es muy importante facilitar, ¿no?, construir business cases como resultado de los proyectos que van surgiendo en el Living Lab para facilitar la transición a un modelo de negocio, ya sea de una empresa de interiorismo, ya sea de una empresa de fabricación de un producto o ya sea de un gestor del espacio. Y todo esto, como decía también Sergi, cuidando que no se tergiversan de alguna manera los principios de los Living Labs y que se genera valor compartido en el territorio, ¿no?, con el resto de actores de la cuádruple hélice o de la quíntuple hélice también, ¿no?, sobre el propio territorio, ¿vale? Por tanto, es un elemento central que tiene que tener pues esta capacidad de equilibrio, ¿no? Ya digo, tiene que saber hablar diferentes idiomas y sobre todo crear pasarelas de comunicación y de intercambios de valor entre todos estos actores que forman parte al final de un Living Lab. Moltíssimes gràcies i vull també dir moltes gràcies a tots els que heu participat dintre d'aquesta primera sessió. El temps ha passat molt ràpid, sí? Sembla que no, però ha passat molt ràpid. Ara tenim la possibilitat de continuar dintre de la segona sessió. Us agraeixo el que heu participat dintre d'aquesta primera. Moltes gràcies. Entrem ara a la segona sessió de la nostra jornada. En aquesta sessió tenim 4 convidats. De fet, començo amb el Jordi Colobrans, la Mayo Fuster, l'Artur Serra i el Quim Bruguer. Malauradament la Mayo Fuster no ens ha avisat que no podrà participar dintre d'aquest debat. Igualment, el nostre objectiu és, ja que hem fet aquesta primera aproximació a casos i aquesta perspectiva en la qual hem vist els avanços que hem tingut a nivell de creació de labs i de les seves integracions al territori, el desenvolupament de Living Labs dintre d'ecosistemes a partir de l'empresa i del clúster, com bé deia el Jaisiel, que ara esdevé aquest element clàssic industrial, també un lloc en el qual és possible que aquestes infraestructures neixin i que hi ha este campo sembrado bajo la necesidad, ¿no? Tal com ho deia el Jaisiel. També aquestes estructures de connexió, no només estructures de connexió tècniques i de fabricació, com en el cas dels ateneus de fabricació, sinó també infraestructures de connexió ciutadana, per dir-ho així. I per una altra banda, per descomptat, la possibilitat que nosaltres tenim també de desenvolupar això com una missió de país a partir de la connexió a l'administració pública. El que estem desenvolupant és una cosa que parlarem ara, d'alguna manera, aquest sistema universal d'innovació a partir dels labs, en els quals els labs formen un instrument essencial i que tenim la possibilitat de fer-ho ara amb els nostres convidats, que són, com deia, el Jordi Colobrans, l'Artur Serra i el Quim Bruguer. Si voleu, podem donar aquesta introducció. Un segon, si us plau. Adeu a tots els que heu participat de la sessió anterior i obrim en aquest moment la nova sessió. Molt bé, doncs moltes gràcies. Efectivament, primer de tot agrair-vos la vostra participació en aquesta jornada i també donar una petita introducció de quines són les persones amb els quals estarem conversant durant aquests instants fins a la 1, per després connectar directament amb el webinar de NOL. Primer el Jordi Colobrans. Jordi Colobrans és consultor i fundador de Living Labbing i a més és professor de la Universitat de Barcelona.
Hola Jordi, amb Jordi veurem també una possibilitat, seguirem definitivament dialogant dintre d'aquesta perspectiva de quin és el rol d'aquestes persones que han de treballar en la gestió, en fer vius aquests Living Labs. Artur Serra, director adjunt de la Fundació I2CAT i també líder a la xarxa europea de Living Labs de la Task Force on Social Innovation and Digital Rights, entre moltíssimes altres coses, com tots els nostres convidats, i amb el que segurament tindrem l'oportunitat de saber-ne més d'aquest projecte, d'aquest col·laboratori, d'aquest projecte de país que va ser presentat recentment també. També el Quim Bruguer, director del Campus de Cohesió i Compromís Social de la Universitat de Girona, i tenim moltes ganes de conèixer també aquesta visió de territori a partir de l'aproximació de la Universitat de Girona. La Universitat de Girona que com a representant també de diversos col·lectius d'innovació, una de les accions també que coneixem bé és el seu lideratge dintre de l'Observatori de l'Impacte Social de la Intel·ligència Artificial, amb la qual cosa, d'alguna manera, aquesta nova missió ens permet també abundar en aquesta nova tercera missió de la universitat com a coordinadora i gestionadora d'aquest impacte social. Molt bé, doncs és un plaer per nosaltres tenir-vos en la nostra taula. Si us plau, si voleu, us convidaria a fer una petita introducció i després obrirem el debat. Igualment, al YouTube tenim els dubtes i preguntes, i qualsevol pregunta també la podem introduir dintre del debat. Jordi Colograns, si vols començar tu. Vale, doncs bon dia a tothom. Moltes gràcies per convidar-me en aquesta jornada. Quan veu parlar dels temes que estava tocant, del Covid, la universitat, els Living Labs, l'acció i la innovació, era com posar 5 peces sobre d'un taulell. Quina història es podia explicar amb aquestes 5 peces? Per mi el tema del Covid ens fa recordar que els grans canvis de la humanitat sempre han vingut precedits per algun tipus de catàstrofes. I que el Covid ha catalitzat tot un procés que ja feia molts anys que s'estava fent. Estem parlant de la normalització de la societat digital, però clar, recordem que als anys 80 Dionisi Masuda ja estava parlant de com dissenyar la societat de la informació al Japó. És a dir, que han costat 40 anys que fem un salt de transició. Quan es parlava de la societat de la informació deien que el sector serveis superava estadísticament el sector com el producte interior brut del industrial. Amb la societat amb això ara estem fent aquesta transició de fase i estem entrant a la normalització d'aquesta societat digital. Això connecta amb la segona peça, el Covid i la universitat. Crec que en aquests moments estem veient que les reaccions que han tingut les universitats, que eren moltes d'elles, tenien aquesta inèrcia presencial, doncs ara han hagut de posar-se les piles i han hagut de reaccionar i han fet aquest salt endavant a la normalització i crear la universitat digital i la universitat social i digital. És a dir, que en aquests moments la universitat es redissenya a si mateixa i necessitarà instruments per acabar de consolidar-se dintre d'aquesta nova línia i d'aquesta perspectiva. És a dir, que fer classes virtuals a la universitat deixa de ser original, ja passa a convertir-se en normal. Fins ara havíem parlat d'universitats virtuals i d'universitats presencials, però és que estem veient que això ha obert una capsa de trons, una capsa de Pandora, i que ja anem cap a aquesta normalització, que vol dir que deixarem de distingir el virtual o el presencial. L'altre dia, per exemple, estàvem en un tema d'un màster que hem creat de disseny i direcció de labs i hi havia una capseta que deia nombre d'hores presencials. I jo vaig assenyalar, les hores presencials d'aquest màster seran tantes, i a mi em van renyar des del vicedecanat. Em va dir, escolta, això no podem posar presencial perquè és un doctorat online. Dic, no, escolta, és el mateix que jo estigui darrere d'un escriptori parlant en una aula que estigui darrere d'una pantalla parlant a la mateixa aula. I em van dir, escolta, doncs és veritat, i pensarem. I llavors van
tornar a corregir aquesta casella i la van posar com hores presencials, perquè ja no tenia sentit distingir entre lo presencial i lo no presencial a través d'aquest format de les videoconferències. La tercera peça és Universitats i Living Labs. La universitat, clar, ja fa temps, des dels anys 90, que s'està replantejant les seves missions. En aquell moment, a la missió de recerca i a la missió de docència afegia la missió de l'emprenedoria. Ara hem ampliat l'emprenedoria social, digital i la innovació. I en tot aquest joc, el Living Lab és la peça, l'instrument que permet coordinar tota aquesta obertura de la universitat cap a la societat i cap al conjunt de la societat, aquesta aproximació societal i sistèmica a les coses que estem veient. La part d'acció i aplicació d'universitats i Living Labs és com transferim i com realment pot contribuir la universitat a dinamitzar la ciutadania digital i a trobar un lloc coherent que pugui orquestrar aquesta quadruple hèlix en els territoris de la que estem parlant. I després la part d'innovació són tots els resultats de tots aquests esforços que s'estan fent. I llavors, aquí, en aquest aspecte d'innovació, voldria afegir una cosa recent que hem estat impulsant des de la Fundació I2CAT, des del Living Lab, des de la Universitat de Barcelona, que és aquesta necessitat que tenim d'aquests Living Labs nous, aquestes noves estructures que s'estan creant, necessiten aquests mànagers de Living Labs i aquests dissenyadors i organitzadors i directors de Living Labs. Llavors, hem muntat, a partir de tota aquesta situació, un màster en línia sobre disseny i direcció de labs. I el que és interessant de destacar aquí és que la iniciativa ha vingut precisament dels Living Labs, dels mons dels Living Labs, que la Fundació I2CAT, que City Lab, han anat a parlar amb la Universitat de Barcelona i diu, escolta, tenim aquest projecte, us interessa? I la Universitat de Barcelona ens ha dit, sí, tireu endavant. I llavors, aquest moment, ara tenim aquesta peça, però originada des del món dels Living Labs. Bé, ja està, ja hem parlat prou, potser, no? Gràcies. Moltes gràcies, Jordi. Definitivament desenvoluparem aquest element del rol. M'agradaria donar ara la paraula a l'Artur Serra. Artur, podries fer la teva petita introducció, si us plau? Sí, la meva petita introducció, m'escolteu? Sí. És a partir d'un centre cerca. La Fundació I2CAT és un centre cerca, que és aquesta xarxa de centres de recerca que va muntar la Generalitat i que suposa que hem de fer no només connexió amb la societat, sinó que hem de fer recerca de frontera. I el que us volia plantejar és que després d'anys impulsant Living Labs, CIENOL, etc., el que hem arribat a la conclusió és que fa falta com una àrea de recerca nova, una recerca diferent a la que fins ara s'ha fet, que és el que comencem a dir-ne tecnologies de la societat digital. No tecnologies digitals només. La Fundació I2CAT està plena d'enginyers, d'informàtics que fan tecnologies digitals, 5G, IoT, etc. Però fins ara no s'havia entès que els labs, els collabs, poden ser també part d'aquesta tecnologia social, inicialment anomenada innovació social o societal digital, però que no volem que sigui només innovació, volem també fer recerca en labs i en collabs. I com estem en un centre de tecnologia, que és la Fundació I2CAT, fem recerca de disseny, no només recerca de descobriment. I això és molt important entendre-ho, la gent que venim del món de les ciències socials. La recerca no només la fan els científics, també la fan els tecnòlegs. De fet, tota internet, inicialment la intel·ligència artificial, van ser com visions de futur de màquines possibles. No es basaven només en analitzar el que ja existia, sinó que començaven a dissenyar màquines possibles, artefactes possibles. I un dels reptes que tenim, la gent que venim del món de les ciències socials, si podem aplicar aquest mètode de pensament de mons socials possibles. I d'aquí surt una mica la hipòtesi de sistemes universals d'innovació. És a dir, una societat del coneixement no és simplement fàbriques que es posen ordinadors dintre i es digitalitzen, o escoles que es digitalitzen, o biblioteques que es digitalitzen. És a dir, una cosa és digitalitzar la societat industrial, la societat que tenim ara, i una altra cosa és el naixement de noves estructures socials pròpies de la societat del coneixement.
I aquí aquest tipus de recerca ens ha permès situar els labs i els col·laboratoris com possibles noves estructures d'aquesta societat del coneixement. De tal forma que això té enormes implicacions, inclús estratègiques de país. Un país com Catalunya, que va ser definit com la fàbrica d'Espanya al segle XIX, doncs ara comença a parlar de ser un laboratori d'Europa. I aquí entrem una mica també els científics socials o la gent que venia de ciències socials. Tu pots fer un laboratori d'Europa només ampliant la xarxa de centres cerca. Per això, la gent que venia del món d'internet no ens agrada. Internet és una infraestructura digital oberta a tothom, que ha inclòs efectivament centres de recerca i universitats, però ha inclòs a 4.000 milions de ciutadans de tot el món ara. Eventualment ja es parla d'un dret universal accés a internet, com un nou dret humà de l'era digital, i el que no tenim encara és quines serien les infraestructures de la societat digital. No les infraestructures digitals, sinó les infraestructures de la societat digital. I després d'anys treballant amb els labs i els City Labs i els Fab Labs i tot això, hem arribat a la conclusió que possiblement és una possibilitat, no és una realitat, per tant, no busqueu ciència empírica perquè l'únic que farà la ciència empírica és donar-nos una foto del que hi ha, no del que pot haver-hi. I, imaginem una mica aquesta hipòtesi. Són possibles que els sistemes de labs puguin coordinar-se eventualment a nivell internacional creant un sistema universal d'innovació. I els sistemes universals els coneixem. Per exemple, tenim el sistema sanitari, com estan estructurats des dels centres de primària, hospitals comarcals, hospitals universitaris. En l'àmbit de sistemes d'innovació no tenim encara aquest sistema. La pregunta que ens fem, i que hem fet amb el col·laboratori CatSud, una mica com primer prototip d'això, és podrien els labs d'universitats, els labs una mica de base, diguem, de ciutadans, crear una màgia d'un eventual sistema universal d'innovació. Podria ser el dret a innovar un nou dret universal. Aquí tenim una nova bretxa. Nosaltres fa 20 anys somiaven que simplement donant accés universal d'internet a tothom ja pràcticament estaven a l'entrada en la societat digital. I hem vist que no. Ara hi ha tota una generació jove, molt connectada a internet, amb uns salaris baixos, amb una situació molt precària a nivell d'empleo. Per tant, fa falta una transformació social molt més a fons que simplement donar accés universal a internet o alfabetitzar una mica a la població. I per aquí veiem aquesta necessitat de com els sistemes educatius poden formar la gent a aprendre a innovar, a aprendre a fer recerca, a aprendre a emprendre, que es diu ara. I si no fem això, d'alguna forma es pot crear una nova bretxa digital, i és que tothom estigui més o menys connectat a internet, però, diguem-ne, la societat continua amb els seus patrons, patrons monopolistes en un joc, patrons d'estats que vigilen a la població fins a l'últim racó de la seva vida, i no ens agrada. I com no ens agrada, imaginem, o tenim la possibilitat d'imaginar societats diferents, més distribuïdes. Això és important, per exemple, el concepte de la cinquena hèlix. Tu pots tenir un sistema de quàdruple hèlix extremadament centralitzats. I potser t'has oblidat que realment els sistemes també poden ser distribuïts. Per això vam començar el projecte de col·laboratoris al Catalunya Sud. No el vam començar a l'àrea metropolitana. Possiblement ho seguirem a Lleida i si hi ha possibilitat a Girona o Catalunya Central i finalment, possiblement també a la regió metropolitana. Però volem fugir d'un centralisme que nosaltres hem incorporat al nostre país, que venen d'altres països que han tingut aquest model i que realment ara, en el model de país que podem visualitzar de cara a futur, amb aquest país col·laboratori, igual ha de ser molt més distribuït. Per tant, el concepte quadruple hèlix està bé. Nosaltres a la Fundació IDOSCAT hem fet el Jacobit aquest any i tothom està molt content, hem tingut molt èxit. Jo diria que els enginyers han descobert que finalment això que deien els antropòlegs o tecnoantropòlegs funcionava, o sigui, la gent innovava, la ciutat innovava també, no només més. Però jo crec que és insuficient. Ara ens agradaria explorar aquest concepte de territori cinquena hèlix com un sistema distribuït al territori, realment distribuït, o sigui, com un país realment distribuït. No un país que critica la centralització d'altres, però que internament és centralitzat. I això d'alguna forma és una crítica també a la pròpia Fundació IDOSCAT. Les universitats que tenim dintre són encara de Barcelona o àrea metropolitana. Ara justament treballant amb la Rovira Vigília, la Rovira Vigília ha demanat possibilitat d'ingressar a la Fundació IDOSCAT, del qual estem encantats, perquè realment és una fundació IDOSCAT, no IDOS-BCN només. Per tant, tenim una certa
obligació de distribuir i de treballar en aquesta recerca de frontera a nivell de tot el territori. I simplement això, diguem-nos que això és una mica el repte que nosaltres tenim com a institució. Ens agradaria que hi haguessin també més centres cerca, potser Tecnio també en aquesta trobada d'universitats, però en qualsevol cas, ja dic, és una visió més com un centre específic de la xarxa cerca, que al treballar el tema d'internet tenia una certa sensibilitat de treballar més en sistemes universals d'innovació, perquè internet no deixa de ser la base sobre la qual ens hem inspirat. Però hi ha molta feina davant i gràcies per aquesta invitació. Moltes gràcies a tu, Artur, com sempre. Quim, és el teu torn, tens la paraula. Molt bé, bon dia i també agrair-vos molt la invitació, sobretot perquè en el meu cas no formo part de res que porti el títol de l'app, ni he tingut directament una vinculació amb aquests àmbits, tot i que crec que fa temps que juguem també amb les paraules, les expressions i fem coses similars de vegades utilitzant etiquetes diferents i es podem coincidir. Llavors jo volia en aquesta intervenció inicial fer 3 coses, a si no m'allargo excessivament, una breu referència als campus de la UDG i concretament al campus de cohesió i compromís social en el que jo estic treballant, veure fins a quin punt, i des de la meva perspectiva, aquests campus són un embrió de laboratori d'innovació o no. Per tant, també expressaré la meva opinió al respecte. I finalment tampoc voldria deixar-me algunes dificultats, sobretot de quan això es desenvolupa des d'un àmbit universitari com el que estem parlant. D'entrada, deia, la UDG no té laboratoris amb aquest nom, té un programa de campus sectorials que ja fa alguns anys que funciona. És un programa que compta ara amb una decena de campus aproximadament. Els més clàssics són els campus de turisme, el campus de l'aigua, el campus de medicina. La idea de la UDG era triar temes en els quals poder tindre un paper rellevant com a centre de recerca i, a més també, de transferència a la societat i amb una forta importància amb el territori català, però probablement amb especial referència a comarques gironines. De manera que des del seu inici aquests campus s'inserten en aquesta lògica de la quadruple o la quintuple hèlix i també amb una dimensió de relacions amb el territori molt rellevants. De totes maneres, els campus no són un espai, en el sentit físic del terme, no hi ha un local on treballar, on trobar-se físicament. De fet, el campus no té infraestructura física ni pràcticament econòmica i compta amb un director i una tècnica que intenten fer una feina més de dinamització, després podem veure de què. I sobretot en el cas d'un campus com el de cohesió social, tampoc fan productes. És a dir, no té uns resultats, jo quan us sentia parlar, en termes d'alguns dissenys o alguns prototips, sinó que, en tot cas, incideix en polítiques o incideix en models d'intervenció en l'àmbit social, que jo crec que també ho fa peculiar. El que sí crec que coincideix molt amb algunes coses que he anat sentint és que vol ser un node de connexions, vol ser una forma de posar en valor tot aquest aspecte relacional del que estem parlant. De fet, jo sempre he pensat que el campus sectorials, aquest campus en el cas meu de la cohesió social, té 2 reptes bastant difícils d'assolir en l'àmbit universitari. Primer, aconseguir que allò que fem a la universitat serveixi, interessi i impacte en el nostre territori de referència i en la societat que ens envolta. Això, que hauria de ser una obvietat, la meva experiència ja de molts anys a la universitat em diu que no és tan senzill, perquè normalment els incentius que tenim els professors i els recercadors a la universitat de vegades van més orientats a la revista
que ens dona un valor per la nostra pròpia carrera acadèmica, que l'interès que pugui despertar allò amb un actor social, amb un actor econòmic, amb un actor social del nostre entorn. I el segon gran repte que ha d'aconseguir un campus sectorial és no només aquesta relació amb la comunitat externa a la universitat, sinó també el treballar de forma transversal dintre de la universitat, treballar de forma interdisciplinar, aconseguir fer projectes en el qual els de l'àmbit social treballem amb els de robòtica, els de robòtica treballin amb els d'educació, els d'educació treballin amb els físics, el que sigui. Això tampoc tenim massa incentius a fer-ho, ni l'estructura de funcionament de les universitats ho facilita. Per tant, el rol del campus és establir aquelles relacions, llimar, empènyer, facilitar que això que naturalment no passa com probablement hauria de passar, pugui anar passant. Segona idea. Això sí que efectivament jo crec que dona lloc a uns espais que com a mínim són embrions per la innovació. Jo crec que la innovació hauria de passar per quatre estadis o 4 punts. I vull posar l'accent en el primer, perquè em sembla que és una cosa que amb l'estona que portem parlant no ha sortit prou. L'origen de la innovació, i aquí també el Covid hi té un paper ara mateix, són els problemes no resolts de la nostra societat. L'origen de la innovació és el fracàs a l'hora d'abordar determinats temes. L'origen de la innovació és el desconcert, la incertesa que avui patim tots plegats davant de problemes que són d'alta complexitat i de problemes que no s'ajusten adequadament als coneixements tradicionals, a les eines tradicionals de treballar. Dic això perquè en el campus intentem partir d'això, i aquí és molt important la relació amb l'entorn, amb la comunitat, amb el territori, i posaré algun exemple. En el campus de cohesió social hem establit aquestes relacions amb el nostre context i hi ha una cosa que li preocupa molt a la ciutat de Girona, a la ciutat de Figueres, a la gent de la Diputació, que és la segregació escolar. I la segregació escolar és un problema que no sabem com abordar. O hem parlat amb la gent d'Olot i estan preocupats perquè detecten pràctiques de racisme immobiliari en l'accés a l'habitatge. O hem parlat amb la gent de la comarca de la Selva i ens diuen tenim una quantitat de gent que no sabem ben bé ni qui són, ni on estan, ni què fan, perquè viuen en urbanitzacions alegals i que són molt vulnerables socialment, que s'estan envellint i que no sabem com abordarem tota la problemàtica que aquesta població genera. O hem parlat amb la gent de la Garrotxa i ens diuen tenim uns nivells d'ocupació força alts en la comarca, però una ocupació de vegades vinculada a determinats sectors com les càrniques que generen baixos salaris i, per tant, tot això que es parla, sospitem que ens passa i és que tenim treballadors pobres i, per tant, molt vulnerables. Per tant, tant davant del racisme immobiliari, com dels treballadors pobres, com de les urbanitzacions que hi ha a la Selva o a d'altres llocs de Catalunya, etc., el que ens diuen en les nostres relacions amb el territori és primer, ens hauríeu d'ajudar perquè no sabem realment quin és el problema que tenim davant. Per tant, el segon punt, i aquí la universitat ja ha de fer una aportació, és portar coneixement. Qui són aquestes persones que viuen en aquestes condicions, on estan, quins perfils tenen, no ho sabem. I en l'àmbit social especialment tenim molt desconeixement sobre la realitat. I aquí necessitem treballar amb gent d'altres àmbits que ens ajuda a treballar amb Big Data social i a generar coneixement sobre aquests àmbits. Per tant, segon punt. Però segon, no només no sabem quina realitat tenim, sinó que no sabem com respondre. No sabem quines polítiques, no sabem quines intervencions fer. Per tant, tercer punt d'un procés innovador, primer, problema no resolt. Segon, generar informació sòlida sobre aquest problema. I tercer, crear espais
on pensar-hi, on reflexionar, on des de, ara sí que amb tot el que vosaltres estàveu dient, un espai híbrid, un espai de cocreació, un espai de participació, li podem dir de la manera que vulgui, que ens generi solucions creatives, solucions noves davant d'aquests problemes que són nous. Fins aquí som més o menys capaços d'arribar. Jo crec que hi ha un quart punt que és molt difícil de concretar perquè a més requereix probablement de més recursos i no només de dinamitzar relacions. És dir, bueno, això ho hem de convertir en propostes d'intervenció, les hem d'experimentar, les hem d'avaluar i si generem aprenentatges positius les hem de transferir a la resta de comarques o a la resta de ciutats o a la resta de poblacions que tinguin aquesta situació. Per tant, l'objectiu del propi campus seria estimular a treballar a tots els sectors interns i externs de la universitat i fer-ho amb aquests 4 punts. Començar amb problemes que dissenyem conjuntament, generar coneixement sobre aquests problemes, co-crear respostes i la possibilitat d'experimentar-les, avaluar-les i transferir-les. En aquest sentit, jo crec que tenim molts punts de contacte amb els laboratoris, tot i que no es diguin així. Vull acabar només subratllant que això és bastant complicat de dur a la pràctica. Des de la universitat ens costa molt, perquè tothom està molt ficat amb les seves lògiques i les lògiques acadèmiques no s'ajusten amb això que ara estic dient amb facilitat. I després perquè també més enllà de la universitat això no és gens senzill, perquè suposa un treballar plegats, que totes les inèrcies ens porten més a treballar cadascú amb el seu. I el treballar plegats és molt atractiu quan l'expresses teòricament, però és molt difícil de dur a la pràctica. Jo, per explicar-ho sempre, i acabo amb aquesta expressió, sempre dic, venim d'un món en què cadascú s'ocupava d'allò que li tocava, sabem que aquest món ja no ens funciona i que, per tant, hem d'anar a un món on entre tots hem d'abordar els problemes complexes i col·lectius, però en català tenim una tercera expressió que diu entre tots ho farem tot i el més calent a l'aigüera, que és una forma d'expressar les dificultats pràctiques de convertir aquella bona idea de treballar plegats en una pràctica efectiva i que ens serveixi per resoldre problemes. En tot cas, tots aquests laboratoris, aquests espais que estem creant, crec que van en aquesta direcció. Jo ho deixo aquí. Molt bé, moltes gràcies, Quim, per la teva intervenció. De fet, hem obert ja el pas a molts elements de possible debat en aquests 20-25 minuts que tindrem ara. El que voldríem és d'alguna manera identificar aquests següents passos, aquests següents passos entrecomillats, what's next, què passarà ara. Molt bé, ara tenim aquest planteig també en el context particular de l'ecosistema de Catalunya, aquest planteig de país. Hem tocat la ciència oberta, hem tocat les problemàtiques que podem tenir també dintre de les universitats per tal de valoritzar, de reconèixer la participació dels mateixos professors i investigadors dintre d'aquests processos d'impacte social. A la xarxa europea de Living Labs va participar dintre de l'Open Science Platform, Open Science Policy Platform, i una de les contribucions efectivament que van fer en aquest context és com veure aquest document de reconeixements o de premis, awards and acknowledgement per als investigadors, perquè els investigadors puguin participar d'aquests processos. En Espanya, concretament, el sexenni de transferència ha estat un petit pas dintre d'aquesta perspectiva, però no abarca en absolut aquesta visió que estàvem comentant. També hem entrat el tema de la transdisciplinaritat, multi-interdisciplinaritat, dintre no només dels estudis, sinó dels projectes i les accions que tenen les nostres universitats, als seus campus i en els seus projectes. Hem parlat també de la recerca com a recerca d'universitats, recerca de centres de recerca i recerca d'altres actors, en aquesta estructura un altre cop distribuïda de la missió de recerca que tenim ara també com a país. I per últim també hem tocat el procés de digitalització accelerada un altre cop,
en el qual les nostres universitats estem ara, no? Aquesta visió ja diluïda de la presencialitat com a element indispensable per a fer alguna cosa en el moment en què estàs físicament dintre d'algun lloc, no? I que no es pugui fer ara mateix des d'una visió més online. També tenim preguntes. Tenim alguna pregunta que ens ataca directament a la jugular de les estructures que tenim, jo crec, no? Una de les preguntes és si aquests ecosistemes d'innovació que nosaltres estem identificant no es poden articular amb lògica de partit ni de curt termini, perquè aquestes són justament les pràctiques que no s'haurien de fer, no? I això és un comentari a la pregunta de que si tots aquests canvis socials han d'anar estrictament lligats a la dependència d'un partit polític, és a dir, què passa si canviem de partit polític, reestructurem un altre cop tota aquesta visió, o hi ha algunes coses que poden quedar com a estructura. Tenim un altre comentari també, és clau que les institucions públiques fomentin les col·laboracions entre els agents de l'ecosistema d'innovació, aquesta interacció no només de la universitat com a proveïdor, sinó com a coordinador, no? Potser tenim ja aquests actors, teníem l'exemple del Cowboy Lab en la primera sessió, i tants altres. El City Lab ha desenvolupat també una tasca fonamental des del principi, des de fa ja molts anys. I també un altre comentari, aquest directament a l'Artur, és possible un sistema universal d'innovació sense un sistema universal de capacitació i formació que l'acompanyi? Aleshores, a partir d'aquí, jo crec que tenim els ingredients per començar a debatre. Si us plau, endavant, qui vol ser el primer? Si em permeteu començar per la darrera pregunta, que és la que tinc més fresca. Justament un dels problemes que tenim ara al centre Cerca és que ens hem separat dels sistemes de formació de les universitats. Per tant, ens hem de replantejar una mica quin tipus de formació i com arribem una mica connectades, sobretot a la generació jove. No? Jo crec que sí, que crec que va ser Ricard Faura el primer que va plantejar una mica com fer un sistema universal de formació que complementi aquest sistema universal d'innovació, perquè realment el mecanisme fonamental de transferència en la societat del coneixement no són les patents, és la persona, formar persones. D'alguna forma és la persona, perquè és la base, diguem-ne, de tota la tecnologia, com estem analitzant. El primer ciutadà digital va ser el propi Alan Turing. Deixem ja de considerar que la tecnologia i la societat, no. La tecnologia no es pot fer sense societat i sense ciutadans que fan la tecnologia. La tecnologia la fem nosaltres. Evidentment, una vegada feta, ens fa a nosaltres, però la tecnologia no cau del cel, com la pluja, o com no surt de la terra. És algo humà i és nostre, i nosaltres estem al principi i per això som responsables de tot això. Sí, efectivament, necessitem ara articular des de tota l'estructura, per exemple, de punts TICs, no? Tenim distribuïda tot el territori, fan dinamització digital, com ho fem també amb les escoles, com ho fem al batxillerat, AFP. És a dir, com tot el sistema de formació pot ser també un sistema d'innovació. Ara els teòrics dels sistemes d'innovació només parlen de recerca, innovació i transferència, no? Com si l'educació estigués fora del sistema de recerca i innovació. Jo crec que és una errada i que d'alguna forma el col·laboratori que ha sud ho hem après. Una de les millors experiències que hem tingut és amb les escoles d'FP, allà a la Laboral de Tarragona, amb el Francesc Roca, que té ara l'encàrrec de fer un primer centre, un lab de recerca i innovació sobre l'AFP. Van descobrir també el programa Innova FP, que són molts professors que estan començant a fer projectes d'innovació i recerca des de l'AFP. Tenim també l'experiència de la Laia Sánchez en el City Lab, que ha dissenyat des del City Lab un esforç perquè els treballs de recerca del batxillerat també s'incorporin en aquesta dinàmica de resoldre problemes. La Laia em va dir moltes vegades que possiblement els treballs de grau de les universitats podrien ser també un mecanisme a utilitzar perquè aquesta dimensió de projecció de la universitat amb la societat pogués ser pràctica d'alguna forma. No necessitem grans inversions, simplement tots els estudiants han de fer un treball de grau. Si convencem a un 10% dels professors que aquests treballs de grau podien fer-se en col·laboració o en co-creació
amb el que ha dit el Quim, no? De problemes que tenim a nivell social, a nivell econòmic, a nivell cultural. Imagineu la quantitat de talent que podem portar del món de la formació cap al món de la recerca i la innovació. No? Però per això fa falta connectar aquests dos mons. I efectivament aquesta és una molt bona pregunta i possiblement sigui un dels reptes que tenim ara al món dels labs. No? O sigui, com connectem amb el sistema de formació, o sigui, com labelitzem, diguem, el sistema de formació de tot el país. Moltes gràcies, Artur. Otto ens ha hagut de deixar per seguir amb la gestió tècnica d'aquest webinar, però sí, efectivament, en el cas particular dels Smart Cities, del grau de ciutats intel·ligents i sostenibles a la UAB, aquesta és exactament la visió, veure com aquests treballs finals de grau, que parlaves tu com a element de connexió, però no només els treballs finals de grau, sinó la pròpia docència com a pràctiques de camp i treballs de camp, té un element de connexió directament en l'impacte de l'impacte en el territori. I hem de saber, i ho comentaven també el Quim i el Jordi, no? Com afrontem amb valentia aquesta nova missió de la universitat, no? Que trenca segurament esquemes i inclús trenca la plantilla, la qual, ho deia el Jordi, no? Diu si ha de ser presencial, no? O online. Si voleu fer algun altre comentari, sisplau. Si voleu faig jo un parell de comentaris. Lligant aquest tema que ara ens apuntava a l'Artur sobre la formació i la capacitació, i també lligant-lo, crec que havia una pregunta més sobre els partits o la política, no? No la respondré directament, però sí indirectament. Jo crec que efectivament parlem molt de la recerca i hauríem de parlar molt també de la docència i de la capacitació que fem, perquè realment ens hauríem de preguntar si estem formant gent amb capacitat innovadora, gent amb capacitat d'adaptar-se als nous temps, i crec que la resposta, almenys a la meva experiència, no seria molt optimista al respecte. Entre altres raons perquè és molt freqüent que de la docència els alumnes n'esperin o tinguin expectatives molt instrumentals i per tant que el que volen són respostes a què he de fer davant de determinades situacions. I en canvi la universitat probablement hauria d'explicar clarament a aquests alumnes que els professors no els hem de donar respostes, que les respostes les hauran de construir ells en el futur i que, per tant, els hem d'ensenyar a dubtar, a tindre preguntes, a partir d'aquest no sé que jo deia abans. I això no és senzill, fer-ho des d'una universitat que se suposa que hauria de tindre respostes. I fixeu-vos, aquesta idea de la seguretat, que és una idea també molt tradicional a les nostres institucions, té que veure també amb com introduïm jo no dic el debat entre partits, sinó el debat polític en totes aquestes decisions. Jo, quan va començar tot el tema de la pandèmia, jo tinc alumnes de treball social, de pedagogia i de ciència política. I quan va començar tot això amb el nou sistema i tindre que treballar d'una altra forma, vaig intentar reorientar una mica les sessions i els hi vaig fer una pregunta per començar amb ells un debat. Jo els hi preguntava, davant de la pandèmia, davant d'aquesta situació que hem tingut, què creieu que hem de fer? Escoltar el que ens diguin els científics i fer-ho al peu de la lletra, que són els que en saben, o obrir un debat polític i democratitzar les decisions sobre com abordem un tema com és la pandèmia. Evidentment, la resposta abrumadora va ser fer allò que digui el científic. Evidentment, jo crec que després, almenys aquesta era la meva intenció, perquè crec que, i això també està en l'esperit d'aquests laboratoris d'innovació, és fer-los dir, científic n'hi ha molts, i la ciència es basa en la falsibilitat i amb el contrast d'hipòtesis diferents. Per tant, pensar que la ciència és com una mena de llum divina que revela la veritat travessant els cels, doncs és una visió de la ciència que potser no és la que hauríem de transmetre. I segon, certament, el debat polític, si l'entenem com un debat entre interessos de partit, òbviament seria partidari de deixar-lo
tan lluny com puguem, però el debat polític, entès com buscar equilibri entre interessos legítims que tenen a veure amb aspectes de salut, amb aspectes econòmics, amb aspectes de pobresa, amb aspectes d'educació. És que un problema com el de la Covid no és un problema només de salut, és un problema que té moltes més dimensions i, per tant, n'hem de parlar. Em semblava que era un exemple de la dificultat fins i tot dels propis alumnes d'entendre aquests elements de... Ells volien la resposta, i el debat polític no és la resposta. La democratització de les polítiques és una mica el que fem en els laboratoris, també, és parlar-ho amb tothom. I aquest és un concepte, que és un concepte que ve més de la política i que de vegades genera friccions pel propi descrèdit de tot el que té a veure amb la política. De vegades sembla que preguntem per la solució quan ja tenim solucions en marxa. I jo crec que estem en una situació d'aquestes, que tenim les solucions, que el tema dels Living Labs, dels col·laboratoris, són precisament aquestes estructures que ja ens ajuden a solucionar les coses. Com connectem la universitat amb el territori i amb altres institucions? Doncs l'experiència del col·laboratori del CatSud ens dona una pista que, i a més engrescadora. Escolta, és possible que si dediques un temps i unes persones específicament a fer totes aquestes tasques de connectivitat i de dinamització i d'acceleració de projectes, doncs tot això pugui tirar endavant. És a dir, si tenim un sistema estructurat en 4 hèlixs en un territori i cada una de les parts té les seves funcions molt clares, si nosaltres el que volem és orquestrar aquest territori i dinamitzar-lo a partir d'aquestes 4 hèlixs, necessitem aquesta estructura nova, però amb gent nova que faci funcions noves d'orquestració de tot això, perquè el professor que està fent la seva formació i la seva recerca i alguns que estan fent fins i tot emprenedoria no trobarà el temps material i físic per fer aquesta connexió, però sí que podrà, en un moment donat, coordinar-se amb aquell equip de persones que estan fent aquesta orquestració d'aquest territori. I per això l'invent dels labs de labs, penso que és un descobriment. Primer vam descobrir la necessitat dels labs per fer la societat laboratori, per fer aquesta reflexió sobre com havien de fer aquesta transició digital i social i tot el que hi havia al seu voltant, i ara estem descobrint que no n'hi havia prou amb aquests labs, sinó que necessitem una estructura superior que orquestri aquests labs i tots els altres elements que hi ha en aquest ecosistema. I aquí és on surt també la pregunta que ens deien sobre els partits polítics. Clar, és important que això estigui al marge en el sentit ampli. No pot quedar un projecte de desenvolupament de país supeditat a les estratègies a curt i a mig termini. Necessitem estratègies a llarg termini, objectius de desenvolupament sostenible, objectius del Horizon 21-27 i fins i tot ja són pocs aquests. I després, doncs, ja venen altres tipus d'objectius estratègics que també ens ajuden, però necessitem que aquestes coses funcionin al marge dels ritmes polítics, perquè si no queda massa descompensat. L'esforç que es fa en la direcció després es perd. Per tant, penso que està bé que fins i tot la idea dels col·laboratoris sigui un producte que surt dels propis laboratoris que evolucionen per dir, escolta, hem de guanyar més dimensió. I això és el que encaixa amb aquesta proposta que està fent l'Artur dels sistemes universals d'innovació i amb aquesta metàfora, aquesta comparació amb el sistema sanitari. Teníem nivell de centres d'assistència primària, dels labs territorials, científico-tecnològics, empresarials, socials, i després teníem centres de recerca, de tecnologia a dalt, i ens faltaven aquests hospitals de comarca. Aquests són els col·laboratoris, aquesta és la funció, aquest és el rol dels col·laboratoris, perquè aquí podem tenir la gent que faci tota aquesta feina. En els labs estan executant, estan dissenyant, però en els col·laboratoris es poden coordinar i es poden enllaçar totes aquestes peces del sistema. I, insisteixo, és un producte que surt de la pròpia evolució dels labs. Necessitem aquesta estructura per anar més enllà. I connectant també amb la pregunta que ens feien de la formació, doncs també és important perquè tots els labs van generar la seva narrativa, les seves estratègies de formació, totes les seves píndoles formatives, dels punts TICs, de les xarxes òmnies, de tots els labs. I ara, des dels collabs, des del projecte del col·laboratori, s'està generant
una formació també més acadèmica, que és la que fa falta per formar a tota aquesta gent que després treballen en els labs i en els collabs. Una mica jo crec que les peces estan aquí al davant, s'estan desplegant, les tenim al davant nostre. Em permeteu una mica sobre el tema aquest dels partits polítics, perquè l'hem viscut directament en el col·laboratori CatSud. Necessitem més, diguem-ne, científics polítics d'aquest món dels labs, perquè efectivament possiblement no ens agrada la política que s'està fent ara, però jo no veig que els labs siguin apolítics. No crec que els partits han d'estar al marge, han d'estar dintre, no? Però fa falta efectivament una nova política, no? I això és una mica el que hem vist, que un col·laboratori és com una institució de país, com poden ser les escoles o els hospitals mateixos o les biblioteques, que en principi han de tenir un consens entre els diferents partits. Un partit li donarà més una orientació, un altre, però que de la mateixa forma que no es qüestiona que l'alfabetització universal o les escoles com a mecanisme d'aquesta alfabetització o les biblioteques públiques com a mecanisme també de popularització de tota la cultura, jo crec que hem d'arribar a un moment de consens de país respecte a aquestes estructures de la societat del coneixement. O sigui, com organitzar aquest sistema de labs, que pot ser, potser amb altres paraules, però amb el mateix contingut, no? I per això fa falta un debat polític. O sigui, jo crec que els polítics han d'estar, i de tots els colors i de tots els partits, perquè realment és un esforç de país que no es pot fer a part, al marge de les estructures, no només de partits, sinó estructures polítiques. Aquí hem tingut també que implicar, per exemple, la Diputació. És difícil a vegades la col·laboració entre Generalitat i Diputacions. D'alguna forma, en el projecte col·laboratori CatSud l'hem implicat. Hem implicat ciutats grans, Tarragona, Reus, etc., però també pobles petits, com Móra d'Ebre, el Consell Comarcal. És a dir, hi ha tota una diversitat política que jo crec que s'han d'incorporar en aquests labs. De fet, el Laboratori de Ciutadania Digital que vam començar amb el Departament de Polítiques Digitals a es diu també Policy Labs. És a dir, comença a haver-hi ja també una necessitat de que les polítiques públiques es plantegin de forma experimental. De fet, la Comissió Europea ha muntat ja un Policy Lab a nivell europeu, a Brussel·les. I, fa anys que el Ricard i jo vam intentar explicar a un partit polític que igual els partits polítics també necessitaven labs interns. Jo crec que no es van entendre en aquell moment, però potser en un futur també els partits polítics comencen a entrar en aquesta dinàmica de labs i poden veure sorpresivament que partits d'un tipus o d'un altre comencen a entendre que la política en situacions d'incertesa i de gran problemàtica ha de ser molt experimental, ha de ser molt, no pot ser ja en dogmes d'un tipus o d'un altre, ha de ser consensuada en debat polític, però no sé. Jo crec que fa falta això, que en l'àmbit d'aquesta recerca, polítics de la ciència política, més experts en com funcionen els sistemes polítics, s'obrin també a la possibilitat de que els sistemes polítics de la societat del coneixement no siguin un calco o una digitalització dels sistemes polítics actuals, sinó sistemes polítics una mica més sofisticats, més oberts a la participació ciutadana, a un nou tipus de política, potser també més informació digital, informació d'internet, jo diria, no només digital, sinó sistemes oberts, col·laboratius, i mantenint un cert conflicte polític com és tota l'activitat humana, que és col·laborativa però a la vegada també conflictiva. Com que estem arribant a la fi de la nostra segona sessió, m'agradaria lligar-ho amb una pregunta que tenim. Si teniu en 2 minuts, si em feu el favor, Jordi Colobrans, Artur Serra, podríeu explicar com és la governança del col·laboratori CatSud? Qui porta la coordinació, fa de director d'orquestra, etc. Potser 2 o 3 minuts és un repte important, no? Sí, en dos minuts. Mireu, això va ser, el CatSud és un pilot. Tenim el projecte marc, que és el col·laboratori 1.0, que és com es dissenyen aquestes noves estructures pel Sistema Universal d'Innovació. Llavors el CatSud és el primer pilot, que el que explicava el Jordi Cartanyà, doncs tenia un origen amb un projecte que s'havia impulsat del Catalunya, el CatSud 2040. Llavors, el que es va fer per impulsar aquest projecte va ser, primer, teníem el grup promotor, que sortia del Laboratori de Ciutadania Digital de la Fundació IDOSCAT, amb el recolzament del Departament de Polítiques Digitals de la Generalitat. A partir d'aquí, amb el grup promotor,
es va crear un secretariat, i en aquest secretariat hi havia la gent de l'equip de recerca de la Fundació IDESCAT, hi havia gent eren 6 persones, gent de diferents parts del territori, la part del Camp de Tarragona i la part de Ribera de l'Ebre. Llavors, amb aquest secretariat es van anar convocant tota una sèrie del que es deien els camps base, i aquests camps base després tenien totes les seves plenàries, i d'aquesta manera una mica s'anava orquestrant el fil conductor del que era el CatSud. En paral·lel va haver-hi tot el que era una part de formació, i després una formació que es va fer en línia, i després es va connectar aquesta formació amb tota una sèrie de projectes específics de creació de nous labs que passaven a la part de l'acceleradora. I llavors, a partir d'aquí, teníem els labs que estaven funcionant i els labs emergents que s'estaven constituint. Tot això era el que anava sortint i es anava generant amb tot aquest pilot. Però la manera de governar tot això va ser primer a partir d'aquest secretariat que va anar conduint tot això, i al final de tot es va fer el Demo Day. I aquest Demo Day era on es feien les demostracions dels resultats que hi havia hagut en tot aquest procés, més el següent pas, que era un MOU, un document en el qual totes les institucions que havien estat participant de manera activa en aquest col·laboratori, en aquest projecte, es comprometien a signar un acord per donar forma i estructura amb aquesta nova associació, amb aquesta nova tecnologia social que seria el Col·laboratori 1.0. I a partir d'aquí ja tindrà la presidència, vicepresidència, els seus espais i tot el que faci falta després per poder orquestrar aquesta entitat amb els seus projectes i tots els seus espais de connexió dels interessats del territori. Moltes gràcies, Jordi. Només per completar, això va néixer de labs. Per tant, una vegada constituït el secretariat, on va participar el Jordi Cartanyà i Anna Segarra per Rovira Vigili i Albert Pujol per part del Coebre Lab, a Terres de l'Ebre, van crear una plenària on estaven tots els labs del territori. El Jaiciel, per exemple, del Confim Living Lab, el Living Lab d'Innovació Social de Tarragona, la Ciutat Sàvia de Reus. Van fer una col·lecció, un estat de l'art dels diferents labs, i es van juntar en una plenària, que és la que ha fet la feina, d'alguna forma. Tota aquesta feina de formació s'han fet als diferents labs, s'han identificat projectes conjunts que podien fer-se, que s'estaven fent o que podien fer-se, però ens faltava tota una part institucional, que és una mica la que hem intentat acabar amb el Demo Day. Vols dir que aquests labs ja no eren simplement un Coebre Lab, era també la presidenta del Consell Comarcal de Ribera d'Ebre. Ja no era només el Lab d'Innovació Social de Tarragona, sinó també l'Ajuntament de Tarragona. És a dir, d'alguna forma s'està construint aquesta governança. Ha de ser una governança que ha de tenir com dos nivells, un nivell més operatiu, que és la gent que fa la feina, i un nivell més institucional. Tenint en compte que els dos es complementin, que no s'aturin un a un altre, i és difícil aquesta governança. En qualsevol cas, intentem que no sigui una estructura centralitzada, sinó que, diguem-ne, el sistema sigui de subsidiarietat, és a dir, el que puguin fer els labs directament, que no ho faci el col·laboratori. A veure si d'una vegada entenem el principi aquest que proclamem a Europa, però que no s'acaba de veure. La base són els labs a nivell de la problemàtica que té la seva comunitat. Per tant, són els mecanismes que orquesten l'aliança entre escoles, emprenedors locals, ajuntament, etc. Aquesta unitat de base és la que forma una mica la base d'aquest col·laboratori. Després tenim algunes institucions. Gràcies. Tenim algunes preguntes més. De fet, generarem un informe, tot plegat a l'informe de l'any passat, i el deixarem a la pàgina web i també a la pàgina de YouTube. Em quedo en 3 línies fonamentals d'aquest What's Next, dels propers passos: la unificació de la formació dintre de l'ecosistema de recerca, obrir el debat, democratitzar aquest debat dintre de la ciutadania, però també obrir una consolidació d'aquest debat entre els propers actors polítics, i consolidar aquestes accions polítiques d'una manera més estable com a punts cap endavant dintre d'aquesta nova societat digital post-Covid. Vull agrair-vos molt la vostra participació, i a tots aquells que vulgueu participar tanquem ara, arribem en punt al final de la nostra jornada. Gràcies, ha estat molt interessant.
Si voleu participar ara mateix dintre del webinar que tenim a la xarxa europea de Living Labs, us heu de connectar a través d'aquest enllaç i tanquem. Moltes gràcies, que tingueu un molt bon dia i salut. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies a vosaltres.